Mira, he triat a la Mari Pepa Colomer Luque perquè em va semblar molt interessant el que amb 18 anys ja s'hagués pogut treure el títol de pilot d'avió. I vaig pensar que feia anys que hi anava al darrere i que tenia força, que era una dona de força, valenta, i en aquella època encara més, no? Per això la vaig triar. I ara passo un avió i estic encantada. M'agradaria estar-hi a dalt, mira què et dic. M'encanta volar. Tot el seu historial va ser molt maco perquè van sopegar la guerra. Molt maco i curt, perquè pobra dona, amb 4 anys, tururut. Va començar amb 18 anys i sembla que era el 31, i el 36 va esclatar la guerra i ella va ajudar molt i va ensenyar a volar molts de pilots, sobretot ras, perquè no l'ataquessin i no s'hi atrevien. I trobo que, i a més va ajudar a passar gent a l'exili, vull dir, llavors com que la perseguien va haver de marxar corrents. Dit molt de pressa, 4 anys. Va ser molt valenta, molt valenta, molt, molt valenta. Perquè m'agraden molt els avions, M'agraden molt els avions. Al costat de casa meva tinc un aeròdrom a Viladamat i soc molt feliç veient els avions. I allà, això és una anècdota, a la platja de Sant Martí d'Empúries a l'hivern no hi ha ningú i jo hi vaig a caminar molt. Doncs hi ha un avió vermell que sempre ve ras. Fa riure, però és així. Sempre ve ras i quan arriba a la vora fa por, Faig i passa. I jo estic allà. M'encanta volar, m'encanten els avions, m'encanten molt. Sempre, De petita a petita. Ah, m'encantaria. M'encantaria pilotar un avió. Que deu ser molt, molt emocionant. I una altra cosa que tinc pendent en l'aeròdrom que hi ha al costat de casa, fan classes de... No per fer classes, sinó perquè em pugin i em donin una volta per la Costa Brava. Que m'agrada molt. És que m'agrada molt. I aquella avioneta que m'han fet tan maca, m'encanta. M'encanta, de veritat, he sigut molt feliç, Sou l'hòstia, Sou, bueno, maquíssims, i més tan joves, i aquesta energia tan jove que teniu, i aquesta força, i endavant, i vinga, i som, i a més, per una causa, això no té preu, això no té preu. Jo estic molt contenta d'estar aquí, ajudar-vos, i sempre que pugui ho faré, Si em necessiteu, ja ho sabeu. Que no m'ho creia. Jo dic, com pot ser? No m'ho esperava, no m'ho esperava i em va fer moltíssima il·lusió, moltíssima. I m'ha agradat molt saber de la Pepa Colomer, he llegit molt i m'ha encantat tota la seva història. I l'experiència ha estat meravellosa, bueno, ja has vist com he acabat, no? Molta emoció i molta il·lusió, sobretot il·lusió, i una alegria i una satisfacció que jo, no sé vosaltres, però jo... Ja ho has vist, plorant com una magdalena. He estat molt feliç, de veritat. Estic contenta d'haver-vos conegut a tots, Ai, amics, crec, molt macos, molt preciosos. Per què? Coneixia 3 o 4 només del WhatsApp i un dia que he vingut aquí, però és que aquí és com una família. És una altra família que he guanyat. Jo tinc moltes famílies, pel món, però és que he guanyat una altra família de Sabadell. Mala pell, que diuen. Però no sé, jo penso que bona pell. Què li diria? Doncs que és una experiència preciosa. Preciosa. Que t'enriqueixes amb moltes coses, T'enriqueixes molt perquè llegeixes, almenys jo, parlo per mi, llegeixes moltes coses interessants i aprens coses noves. I a més et relaciones amb gent d'una altra edat, més jove que tu, que té les coses claríssimes, que sap el que volen i que fan bé, perquè fan bé, perquè això no deixa de ser una manera d'ajudar amb una altra gent que ho necessita. Com que farem molts anys, oi? Doncs que es vagin apuntant.